Avui vens a fer-te una tomografia computada, també coneguda com a TC. És una prova que utilitza raigs X com una radiografia, amb la diferència que el TC obté moltes imatges des de diferents angles del teu cos. Al cap d'uns minuts en la sala d'espera, el o la professional et cridarà i t'acompanyarà al vestuari. Allí et farà unes preguntes bàsiques per a garantir la teva seguretat. Et preguntarà el teu nom complet i data de naixement per a comprovar la concordança amb la sol·licitud mèdica. Si ets dona en edat fèrtil, et preguntarà si hi ha alguna possibilitat d'embaràs. Aquesta prova pot realitzar-se amb contrast. El contrast és una substància que s'introdueix en el cos, ja sigui per via intravenosa, oral o rectal. Serveix per a ressaltar òrgans, vasos sanguinis i teixits, i així poder diferenciar millor les estructures en la imatge. Si la teva prova és amb contrast, has de venir amb almenys 6 hores de dejuni i haver-te hidratat bé el dia anterior. A més, et faran unes preguntes importants. Si t'han realitzat abans una tomografia amb contrast, per a saber si va haver-hi alguna reacció al·lèrgica. Si tens al·lèrgies a medicaments, aliments o al·lèrgies greus. Si tens problemes de ronyó, ja que el contrast s'elimina pels ronyons. I si prens medicació per a la diabetis, ja que en alguns casos ha de suspendre's temporalment. Una vegada fetes totes aquestes preguntes, et farà signar el consentiment informat. És una fulla que conté tota la informació que és necessari que sàpigues abans de realitzar la prova. El tècnic o tècnica et demanarà que retiris qualsevol objecte metàl·lic de la zona que s'estudiarà, com a arracades, collarets, botons o cremalleres. Si la roba pot interferir en la imatge, també hauràs de llevar-te-la. Et donaran una bata perquè estiguis còmode o còmode. Quan tot estigui llest, el tècnic o tècnica tornarà a cridar-te i et portarà a la sala on es realitza la prova. Veuràs que l'equip té forma de dònut molt gran i hi ha una llitera. T'ajudarà a col·locar-te allí en la posició adequada, de manera acurada, per a obtenir la millor imatge possible. La llitera es mourà a mesura que s'estan adquirint les imatges. És molt important que et mantinguis el més quiet o quieta possible. En alguns casos, pot ser que et demanin que agafis aire i ho mantinguis uns segons. Això ajuda a evitar que les imatges surtin borroses pels moviments de la respiració i haver de repetir-les. Si el teu estudi és amb contrast intravenós, et col·locaran una via per on s'administrarà aquesta substància. Quan el contrast entra en el cos, és normal notar una sensació de calor, a vegades més intensa en la zona genital. També pots notar un sabor metàl·lic en la boca. Aquestes sensacions són normals i duren poc temps. Si notes una cosa diferent, com a dificultat per a respirar, mareig o ganes de vomitar, has d'avisar immediatament al professional. Quan hagin acabat, el tècnic t'avisarà que pots tornar al vestuari per a canviar-te. Ell o ella no poden donar-te un diagnòstic. El teu metge serà qui revisi les imatges i t'expliqui els resultats. Recorda, si t'han administrat contrast, beure abundant aigua les 48 hores posteriors a l'estudi per a ajudar els ronyons a expulsar-lo. I ja has acabat.